16 anyets. 16 anys, I cap a com, 17. I com et sents decidint després de decidir un partit amb el primer equip? Quan he rebut la pilota estava nerviós, com totes les pilotes que rebo, però un cop he començat a controlar i tot, he entrat i no m'ho creia al principi, però feliç. Ara mateix acabeu de veure un nen de 16 anys ple de somnis i ganes de jugar. I aquí, en aquest sofà, esteu veient aquell mateix nen amb tots aquells somnis ja frustrats. Tornem 4 mesos després amb moltes ganes de seguir amb les nostres entrevistes. Ho fem amb un gran amic que ha seguit aquest programa des del principi i que avui ve a explicar-nos la seva història. Qualitat, tècnica i grans victòries a les seves esquenes, però també irregularitat, lesions i operacions en els últims anys. Aquí comença Més enllà de l'esport. Benvinguts i benvingudes una vegada més al nostre programa Més enllà de l'esport. Tornem després d'un llarg estiu, d'una llarga festa major que aquest cop ha estat de 2 setmanes i el nostre cos ho ha notat. I tornem amb un convidat especial, amb un convidat que és un amic per nosaltres, per tots els membres d'aquest local. És el Miquel Navarro. Miquel, què tal, com estàs? Bon dia, Ian. Estàs amb ganes pel que veig, amb el micro aquí. Et demanem disculpes ja pel tema dels micros i per l'estona que portem aquí ja provant una miqueta. Comenta'm una mica com està la teva situació actual ara mateix al futbol sala. Bé, la veritat és que molt bé. Hem començat la temporada ja a la Lliga fa 2 setmanes, la Lliga regular, i he jugat un dels 2 partits només perquè em vaig lesionar el primer, però bé, l'equip està bé, hi ha hagut 2 derrotes, però en general molt correcte. No em sembla raro que et lesionis perquè cada vegada que parlo amb tu tens una lesió a qualsevol lloc del cos. 2 derrotes, per ficar en context a la gent, ets jugador del sènior masculí del futbol sala Molins, 2 derrotes com tu comentaves, com han estat aquests 2 partits, què ha passat per no sumar cap punt en aquestes 2 jornades? La veritat és que la pretemporada va ser molt bona, ha sigut llarga a més, hem tingut temps de preparar bé, però vam començar la Lliga a un camp complicat, al Forja, a Tarragona, i el dissabte a les 7:30 de la tarda, un camp bastant complicat, i la primera part se'ns en va anar del partit totalment i vam perdre el partit, i el segon va ser aquí a casa contra el Rubí, i la veritat és que el resultat va ser més ajustat, vam competir molt millor, però se'ns van escapar els 3 punts igualment. Ja que estàs aquí, vull fer una miqueta de sang durant tota l'entrevista. Comencem amb aquesta primera part lamentable que veu tenir, de 7-1. Explica'm una miqueta sensacions de l'equip. Jo crec que no hi ha excuses, no hi ha cap explicació, simplement que ells van tenir més ganes que nosaltres i més encert, i al final el futbol sala, si desconnectes 5 minuts estàs fora. Vull dir, no és com el futbol que et fiquen un gol i sempre pots remuntar, sinó et fiquen 3 gols seguits, que és el que ens va passar, i ja no hi ha partit. Culpa de l'entrenador, potser? No, per res. Segur? Seguríssim. Llavors, ja està, ho deixem aquí. Tu ets un dels capitans ara de l'equip o no? O estàs allà en tierra de nadie, com sempre? Sí, aquest any he aconseguit, entre cometes, la 3a capitania, i la veritat és que és un pas important a nivell de responsabilitat per l'equip. Això ja és lamentable. Però tu com a capità, quan et passa això del 7-1 o el resultat final, que era 8-2, que hem comentat abans, què els hi dius? Algú t'escolta quan parles en aquell moment? De moment encara no he agafat el rol protagonista de parlar tant al vestuari, però al final tampoc hi havia gaire a parlar perquè era un tema d'actitud i no hi havia gaire a fer. Però si volen que un dels capitans està a festa major, està a festa, evidentment els altres jugadors no faran cas al que tu puguis dir, no? Sí, però com que no va ser el cas, doncs no. Perfecte. Jo vaig fotent aquí a veure si amb sort treuen a la 3a capitania. Comenta'm com va ser l'any passat, una temporada potser més dura per tota la gent, sobretot perquè es van parar les competicions. Com va ser la vostra temporada? La nostra temporada es va jugar amb normalitat perquè vam tenir la sort de que la Federació Espanyola va tirar endavant tot amb bastant esforç i fent PCRs cada 15 dies a tots els jugadors de cada equip, i si hi havia un cas positiu s'anul·lava el partit i s'aplaçava per un altre cap de setmana, i la veritat és que va ser una lliga normal, sí que va haver-hi diferents grups i fases, i llavors sí que era bastant més exigent,
perquè no tenies tota la temporada per competir-ho, sinó que si passaves a la fase de descens com ens va passar a nosaltres, era un tot o nada cada partit, ja que dels 6 equips que érem al grup, 3 baixaven i 3 es quedaven a categoria, cosa que vam aconseguir, però va ser bastant dur, la veritat. Bastant dur, sí, perquè al final cada partit és a vida o mort. Això li va passar també, crec que a la Laura Latorre, que ens ho va comentar, que ella estava a les Plugues i ens va dir també que va jugar a la fase de descens i també li va passar el mateix. En quant a resultats d'aquella temporada, com va ser? Perquè sí que és veritat que temporades anteriors sempre heu estat per lluitar les posicions més altes, no?, de la taula. Sí, la cosa és que fa 3 anys, fa 2 temporades, vam tenir la millor temporada de la història del club, que vam quedar quarts i per culpa del Covid es va haver de parar. I la següent temporada va venir un entrenador nou que va costar molt, al final venia amb les seves idees i va costar molt adaptar-se. És el mateix que hi ha ara? És el mateix que hi ha ara. Bé, comencem ara, sí que comencem a... No, va costar molt adaptar-se al principi perquè al final era un estil de joc totalment diferent i va costar molt, però al final jo crec que el progrés va ser molt positiu. La primera fase va ser molt complicada i per això ens vam quedar a la fase de descens, però a la segona ja vam començar a ser un equip i un bloc i vam començar a competir molt millor i ara estem com estem gràcies a això també. Deixant una mica la situació actual, quan comences tu al futbol sala? A quina edat comences i per què decideixes començar en aquest esport? Jo, si no m'equivoco, vaig començar a Benjamí de primer any, amb 7-8 anys, no? Si no m'equivoco. Sí, per allà, 8-9, sí. I bueno, al final jo he estat tota la meva vida al Molins, menys un any que vaig marxar a Martorell, i la veritat és que jo del Molins tinc molt bons records sempre. Sí que el club ha anat a molt més, i hi ha hagut un progrés molt gran, sobretot amb l'arribada de Jorge Rubio quan va arribar de coordinador i d'entrenador, i després ara de la Txell, que també ha fet molta feina al club. Doncs la millora ha sigut molt gratificant i com a entrenador i jugador que sóc ara ho he vist i estic molt content. Sí, la veritat que ha crescut molt el club, més que res perquè jo ara que portava temps fora i ara he tornat al Molins de Rei Club de Futbol i sí que és cert que ho parlem amb la junta directiva i ens trobem que hi ha molta gent que comença el futbol sala ara, que tècnicament potser és millor a vegades pels nens que són més petits i el creixement ha sigut bastant notable. Tu ara estàs com a entrenador i com a coordinador. Sí. I com és aquesta etapa per tu en el futbol? Bueno, al final d'entrenador ja sí que porto bastants anys i fa 2 que em van donar l'oportunitat de coordinar les extraescolars que portem a les escoles d'aquí del poble. I bé, la veritat és que és una cosa totalment diferent, sí que és futbol sala igual, però és un altre rotllo i és una altra responsabilitat que has d'assumir que m'agrada, no t'enganyaré. Clar, perquè els pares t'han de veure també, clar, i després et troben a tu allà al Bacus, al Cèltic, a les 3 del matí i com ho dissimules tu el dia següent això? Bueno, al final has de ser amic del teu amic, si no malament. No esperava aquesta resposta, però bueno. Jo t'he de dir que m'he trobat a molts pares i mares, pares sobretot, i que he fet... Cuidado el que vas a dir. I que he fet amistats amb familiars que he portat els seus fills i filles i que he anat a sopar i de festa amb ells i cap problema. Espectacular, no, em sembla molt bé. Tornant una mica a la teva etapa de jugador, arriba un moment que dones un pas important a la teva carrera futbolística, per dir-ho d'alguna manera, perquè això no es pot dir carrera, el que has fet tu. Marxes al Sala 5, que és un dels, que jo sàpiga, sense saber gaire, és un dels clubs més importants, almenys d'aquesta zona o de Catalunya. Com va ser aquella etapa i amb quina edat vas marxar? Que això sí que no ho recordo. Jo vaig marxar a juvenil de segon any, amb 17, i la veritat és que va ser una etapa una mica complicada perquè el club s'acabava de tornar a fer, entre cometes, i estava una mica desestructurat, però la veritat és que va ser una experiència inoblidable estar jugant a la categoria més alta a la que podia jugar en aquell moment, i desplaçaments llargs, Barça, Marfil, etc. Són coses que no es poden explicar fins que no ho vius, i al final és una experiència molt bona que m'emporto. Sí que també m'emporto un descens de categoria en aquell any. Ara. Perquè, això m'ho han recalcat molts amics teus, molts. Va haver-hi molts problemes. Al final de la plantilla que érem al principi vam acabar a la meitat, van pujar molts jugadors del B, que ara estan aquí al Molins també jugant amb mi, i
al final va ser una temporada bastant complicada. Molts companys teus em recalcaven això, digue-li que va marxar però van baixar i després va tornar al Molins com una rata, no sé què. Bueno, no ho sé, o sigui, això no t'ho dic jo, que ho podria pensar, però m'ho han dit els teus companys. Sí. Canviant una mica així d'extrem a extrem, quina és la teva pitjor experiència futbolísticament parlant? Perquè has tingut moltes lesions, sé que vas tindre una operació al nas també, pot ser. Com va ser aquesta etapa per tu i per què et lesiones tant, xato? O sigui, no sé... No, lesions... Mira, fins l'any passat no em vaig fer el meu primer esguins. Ara parlarem d'això. I la veritat és que m'han sigut 4 o 5 anys que no he pogut seguir amb regularitat, entre cometes, perquè em van operar del nas per salut, per temes de salut, i al cap d'un any me'l van tornar a trencar en un partit, llavors em van tornar a operar, llavors això són... Al final la rehabilitació del nas és molt difícil perquè qualsevol cop que et donen després de l'operació és el nas, t'ho confirmo. Sí. I al final és una època complicada perquè són quasi 5 anys que no he competit amb regularitat i no he pogut estar al màxim nivell perquè quan arribava em tornava... I al cap de 2 anys de la segona operació del nas em van haver d'operar de l'orella també per motius de salut i també és mig any més que perdo de competició de ritme que al final passant factura. No, home, això es nota i jo recordo alguna imatge teva, tinc alguna imatge teva al cap amb tot tapat i tot el rotllo. Vas jugar amb mascareta fins i tot o no? Aquestes no. que... No, mascareta si no, se m'anava al pressupost. Si no et demanaria la foto, però ja, molt bé, et volia comentar que jo no m'he preparat res, l'única cosa que he preparat és, he parlat amb companys teus, amb 4 amics que tenim en comú, vale? I cadascú m'ha fet una pregunta per tu, val? I jo començo, un m'ha fet 2, que s'ha passat un, jo li he dit, tampoc et flipis, el Jordi Riera, vale? Que començo amb ell, que em va ficar directament, digue-li de part meva, espera que te'l busco aquí, digue-li de part meva que què té en contra del torneig de l'1 de maig que mai el vol jugar, que sempre té un problema o al nas o una lesió. Què li passa? No tinc cap problema, la veritat és que ell sap perfectament que jo em moro de ganes per poder jugar un 1 de maig en condicions, perquè justament per això porto 4 o 5 anys que no el jugo, sí que vaig perquè al final tenim un equip molt guai. Sempre teniu el mateix, no? Sempre tenim el mateix i anem fent altres tornejos també i la veritat és que molt bé. Però mira, sempre és l'època de l'any que em lesiono, que em faig mal, que m'operen, que qualsevol cosa que no el puc jugar mai. I per això al final, a mi de porter, que vols que et digui, no podem arribar enlloc. Al final, respecte al meu primer entrevistat d'aquesta secció, d'aquest programa de Més enllà de l'esport, que tinc aquí la seva samarreta, passem a una ara del Manel, que no és com una pregunta, el Manel Castells, que em diu, pregunta-li. És que la història, o sigui, ella em va enviar un àudio d'1 minut 20 segons, ¿vale? Explicant-me una història i no hi ha pregunta, hi ha una història que m'explica. I llavors jo te la vull introduir. Quin somni tenies tu quan tu eres cadet i el Manel era juvenil? Diu que tenies un somni i que li vas dir. Home, fa molt de temps, però jo... Si aquell era el teu somni tens un problema. Suposo que era jugar amb ell. Sí. Això és un problema molt gran. I al final ho vaig aconseguir, a juvenil de primer any. No era gaire difícil tampoc. Bueno, en aquell moment per mi sí, al final el Manel era més gran que jo, era juvenil i jo era cadet i bueno, pues són reptes que et poses al final i bueno, jo he jugat amb tots els meus entrenadors també i al final vam aconseguir una temporada sencera junts al Sènior B quan jo era juvenil de primer any i joder, tenim un ascens en comú i això mola. Bueno, molt bé, vinga, va, te l'accepto. Tinc un altre del Jordi, que aquesta és més personal, jo te la tiraré, ¿vale? Però és més personal, és rotllo broncano, ¿vale? Perquè al final la pregunta va així, diu, sempre plora que no té diners, pregunta-li quants en té al banc. Al banc molt pocs. I... Però jo tinc diners. Molts? No, molts no, ell ja en té més que jo, bastants més. Bueno, ara s'ha comprat una casa. Per això mateix. Ho diem aquí per si algú vol anar a robar. Jo no puc. Carrer de... No sé, està a Can Guitar. A Can Guitar, si algú vol robar és una d'aquelles cases riques que hi ha per allà. Exacte. Bueno, però fica una xifra així, ja que estem, no? És que no és perquè quantificable. així la gent, quan vagis al Bacus demà... No tinc gaires diners. Vale. Ojalà, però no lo suficient per poder viure sol, imagina't. No, bueno, és que això és complicat ara mateix. I l'última del teu germà, amic, Marc Méndez, ¿vale? Que em diu, dile que sea sincero,
quins comentaris fa la gent de futbol sala quan a un torneig de l'1 de maig, que és aquest torneig mixte, fiquem també a la gent, és el torneig mixte que es fa de futbol sala aquí al poble, quan us guanyen jugadors i jugadores de futbol camp i segons vosaltres fan trampes. Méndez el que vol és saber els comentaris que es fa a nivell intern en els jugadors i jugadores de futbol sala. Jo et fico aquí perquè nosaltres hem arribat, crec que abans del Covid vam arribar a 2 finals, i jo vaig arribar tard a un torneig, vaig arribar a les semis, i a les semis jo em trobo a tota la grada de la Sínia xiulant el meu equip. I jo, clar, jo que soy de sangre caliente, vaig dir, ¿esto qué es? I vaig fer callar a la grada, i inclús tenia amics a la grada, saps el que vull dir? I no entenia el que passava. Em diuen, no, que dicen que hacemos trampas, així que expliquen una mica. Bueno, és que segurament feia trampes al Marc, segurament per guanyar. Al final no té el nivell per poder guanyar un torneig si arriba legalment, a dos finals, però bueno, al final... A nivell intern, què es comenta? Arriba a la grada, hemos perdido, esta gente... No passa res, al final no recordo amb exactitud tal per què ens queixàvem, però segur que hi havia un motiu. I res, que la veritat és que no me'n recordo perquè com jo no jugava tampoc, que sempre em tira pollites de que em guanya, però jo jugant a mi no m'ha guanyat mai. I jo ja li vaig dir, i tu saps que quan vulgui jugarem un partit. Home, aquest any hem de jugar, no? A l'1 de maig es podrà... Home, espero ara tota la gent del CAU, esperem que missatge, feu... no? Mira la càmera, mira la càmera. Sí, tota la gent del CAU, aquest 1 de maig esperem un torneig amb condicions, amb totes les mesures que calguin, però l'esperem amb ganes perquè ja veieu que rivalitat n'hi ha de sobres. La gent està amb ganes. Bueno, esperàvem una mica més d'insults per part de... Sempre amb respecte, aquí amb respecte sempre. Bueno, Miquel, tampoc volem allargar gaire l'entrevista, hem parlat una miqueta de tot, ja veieu que la carrera del Navarro tampoc dona per gaire, al final ha estat al Molins tota la seva vida, va marxar un any, va baixar de categoria i va tornar al Molins, o sigui, al final, però bueno, important també saber que no tens una regularitat, bueno, ara sí potser ja l'has trobat, però... Sí. Ara ja aquestes 2 últimes temporades sí que han sigut bastant regulars, sí que sempre hi ha càrregues i hi ha coses que van sortint durant la temporada, però en general sí que hi ha hagut constància i la veritat és que es nota molt. Important saber-ho perquè la gent que t'haurà vist els últims anys dirà, hòstia, no està jugant o què li passa. Per molta gent, jo crec, ara et parlaré en sèrio, per molta gent jo crec que ets un dels joves que sortia del futbol sala molinenc, que tots seguíem i que tots sabíem qui eres, i bueno, jo t'he vist jugar i la veritat que tens un nivell molt alt, igual que el Victori, del Blai ja no irà el mateix i no el portaré mai aquí. Ell té el nivell alt a un altre lloc. Exacte. Hòstia, aquesta és forta, eh? No, a jugar a un altre nivell. Ja però bueno, primer de tot, gràcies per aquesta entrevista. Ens has portat una samarreta que dius tu que és història. Jo no sé si ens cabrà a la taula, però bueno, anem a veure-la. Aquesta samarreta, què significa? Aquesta samarreta... Que sigui història. Jo mai he portat el número 15, vale? Només el vaig portar a la meva primera temporada, el meu primer any de juvenil, que vaig estar jugant amb el sènior B, i bueno, aquesta samarreta va ser el primer gol que vaig fer amb el sènior A, a tercera, i bueno, és la samarreta que portava aquell dia i bueno, és el primer gol i és el que més recordo en aquest aspecte, perquè no va ser un gol fàcil tampoc, o sigui, va ser un bon gol, crec. Tenim algun vídeo per viu tenim vídeo. Ostres, això després... I bueno, al final pues, és això. Que... Tu estàs segur de portar això aquí? Sí. És que potser demà està venuda per 2.000 euros, saps què vull dir? Pues anem a mitges. Bueno, doncs moltes gràcies per portar aquesta samarreta, sempre és un detall important per nosaltres que porteu aquestes samarretes. No sé per què tothom porta samarretes, jo mai he dit que només tenim una medalla aquí del Sergi d'atletisme. Que no tinc medalles jo. Ja, no tens res, ni trofeus, no? No tens res, tio. És increïble, ni diners, ni trofeus, ni medalles... Bueno. Per anar acabant, alguna cançó que t'agradi que fiquem aquí al programa quan editem entre el Gamba i jo? Uf. Aquesta no hi has pensat, Aquesta no havia pensat. Que ell diu que és fan, però... Ara m'has pillat, Alguna que escoltis ara últimament, si al final tampoc té... Bueno, parlem primer, quin convidat vols que vingui aquí? De convidat jo portaria el primer capità del meu equip, l'Àlex Sánchez Ajo. Sempre ho he pensat, però... Jo crec que sí que voldrà venir i que ell té bastanta experiència i té bastant recorregut al futbol sala i crec que pot explicar bones experiències. Sempre ho hem pensat de portar
bueno, igual que l'Ajo, doncs, el Capella del futbol camp del Molins, el que passa que bueno, hem volgut sempre aportar gent que no sigui tan protagonista en aquest sentit. Ara sí que potser has vingut tu aquí d'estrellita, però bueno, sempre hem volgut portar gent que potser no sigui tan protagonista i que hagi viscut altres històries. No, però jo crec que l'Ajo donarà joc, no? Pot ser divertit, vale. Perquè és com el Blaia, que també té la faceta de la nit bastant estrella i pot anar bé. Molt bé, i no sé, alguna cançó et ve al cap ara? No fa falta que sigui una molt bona cançó, només que... Los héroes del sábado noche. Vale, doncs l'apuntem, vale, la descarregarem i res. Per nosaltres crec que ja està, crec que no m'oblido res, ho he improvisat gairebé tot, crec que no m'ara així tampoc que jo perdés temps de la meva vida en tu. Espero que hagis estat a gust, Miquel. Sí, la veritat és que he estat molt bé, amb els problemes del micro, però la veritat és que molt bé. Sí, no tinc pollites ara aquí, tio. Bueno, al final s'ha de dir tot. Doncs molt bé, Miquel, moltes gràcies per estar amb nosaltres i ens veiem per la nit. Ens veiem, que vagi molt bé. ¿Dónde están los que pueden